Arran de la crisi de la Covid-19 han sorgit diverses professions dins el món sanitari. Un exemple són els gestors Covid, i a la comarca n'hi ha quatre. Són treballadors sanitaris que abans de la crisi es dedicaven a tasques administratives i estaven acostumades a parlar amb gent. La seva tasca ara és extreure informació de persones sospitoses d'haver-se infectat, que sovint estan en espera de saber si la prova PCR els ha donat positiu o no. Els gestors Covid s'encarreguen de passar una enquesta a aquestes persones i recull els possibles contactes amb qui ha passat la persona sospitosa en qüestió. El personal que fa de gestor Covid truca amb els que estan fent la PCR, se'ls hi fan 7 preguntes, que ja les ha tingut prèviament l'usuari, llavors ell ha de definir què és un contacte estret. Ha de quedar molt clar que és un contacte estret. I un contacte estret són la relació amb una persona durant 15 minuts o més de 15 minuts sense cap mesura de seguretat, vol dir sense mascareta, i amb una distància social inferior a 2 metres. Val? El gestor Covid no s'ha de confondre amb una altra figura imprescindible en temps de coronavirus, l'escout o rastrejador, que vindria a ser la persona que agafa el testimoni del gestor Covid i continua la feina, en el cas que la persona sospitosa en qüestió hagi donat positiu a la prova de PCR. El rastrejador s'encarrega de trucar els contactes escrits per la persona que ha donat positiu i continuar així la cadena. El que està clar, però, és que tant el gestor Covid com els rastrejadors treballen per impedir la propagació descontrolada del virus. Per això en Raül té molt clar què ha de fer la gent perquè això no passi. En el cas que algú tingui qualsevol símptoma, val? Que es quedi aïllat a casa o aïllat allà on sigui, encara que estigui de vacances, i contacti amb el centre d'atenció primària. Val? Sí? Això és el primer, un. I el segon, hem de limitar una mica la vida social.